El centre d'esports L'Hospitalet ja ha començat la feina d'aquesta nova temporada, amb un primer entrenament a l'estadi municipal i amb un objectiu ben clar: fer un equip ben conjuntat i competitiu per mirar d'assolir el repte de cada temporada, l'ascens a la segona ref. El capdavant de l'equip hi serà Joan Sánchez, segon entrenador la passada temporada, que accepta el paper de favorit, com també ho fa el migcampista Canario, que complirà la vuitena temporada a l'Hospi i reforçarà el seu paper de referència de l'equip, ja que serà el primer capità. Cada any el nostre objectiu és ascender. El año pasado es verdad que nos quedamos a las puertas por lo de los goles y esperemos que este año podamos intentar subir directos y si no intentar subir en el playoff, pero el objetivo siempre es el mismo y es ascender. Està clar que s'ha de parlar d'ascens, no? I que, bueno, cada any apareix, cada any hi és, no? Aquesta, però bueno, jo crec que com a Hospitalet hi és aquesta exigència, no? Si no hi fos, crec que ja ens estaríem plantejant malament la situació en la que estem i en el context en el que ens trobem. La calor s'ha deixat notar en el primer entrenament de la temporada, una primera sessió que ha combinat el treball físic amb toc de pilota i l'ocupació dels espais al terreny de joc. El nou tècnic de l'Hospi vol un equip complet, tant en fase ofensiva com defensiva, i amb un futbol associatiu. Sí que nosaltres volem contemplar tots els aspectes del joc. Sí que queda molt bé dir-ho, no? Però sí que volem ser un equip associatiu on en pilota podem tindre molta continuïtat, acumular molts passes, però alhora també volem ser un equip atacant, amb ambició, amb ganes d'anar per la porteria i de tindre molta presència en l'àrea de rival, sobretot. Pel que fa a fitxatges, en destaca la renovació del davanter Adán Cabrera. Els migcampistes Mamau, provinent del Toledo, i Joel Lasso, que tornarà a vestir la samarreta de l'Hospi, i el davanter Sanku, procedent del Sant Cristòbal, que espera portar gols i altres qualitats al joc de l'equip. Jo crec que sóc un jugador que encaixo bé en aquest sentit i bueno, jo crec que aquesta proposta també de jugar en camp gran i un estil de tocar-la i anar a l'espai i això jo crec que se'm dona bé i bueno, jo crec que ha sigut un bon lloc per venir. Aquest dimecres l'Hospi jugarà un primer amistós contra el Barça Atlètic a la ciutat esportiva Joan Gamper i l'1 d'agost disputarà el torneig històrics contra la Unió Esportiva Sants i el Cerdanyola. El debut a la Lliga serà el 10 de setembre a casa contra la Fundació Grama.